Tal com mana la tradició, un dels plats clàssics de la Quaresma és el bacallà, un plat amb múltiples receptes que ha evolucionat amb les noves generacions de cuiners i restaurants, però que aquests dies recupera la tradicional cassoleta. A Quaresma es fa molt el típic cassoleta amb ous d'usos i carxofes i tot això, es fa molt. Durant l'any es fa més la cosa clàssica, el bacallà a la llauna, el bacallà arrebossat i pil-pil, i bueno, molta varietat es pot fer, però per Quaresma hi ha molta gent que continua fent la típica cassola que es feia anys enrere. Cada cop més persones opten per comprar-lo remullat i a punt per coure o fins i tot en plats precuinats, tot i que el bacallà sec i salat segueix sent el més artesanal. Això sí, sempre ha de ser l'autèntic bacallà d'Islàndia, el Gadus Murua, crescut de manera salvatge i tallat i salat sense tractaments de conservants. Per dessalar-lo, per remullar-lo bé, serien 3, 4, 5 dies amb aigua. L'ideal és que estigui la nevera en fred a la primera aigua, uns 3 dies, sense tocar-lo, i el dia abans de consumir, canviar matí i nit, dos canvis d'aigua. Normalment, amb aquests dos canvis d'aigua, o un mes, ja tenim el punt que ha de quedar bé. Comparat amb peix fresc, doncs potser sembla car, però clar, tens el tainet, no tens la cua, no tens el cap, no tens el rosari ni l'espina. Amb motiu de la Quaresma i per promocionar el comerç i la cuina del bacallà, el Gremi de Bacallaners de Catalunya, en col·laboració amb Estrella d'Am Inèdit, organitza per segon any la Ruta del Bacallà, unes jornades gastronòmiques en què participen les 160 bacallaneries de Barcelona i 33 restaurants que fins al 6 d'abril oferiran receptes de bacallà de tot tipus. Molt positiu l'any passat, diguéssim, a la primera edició de la Ruta del Bacallà. I aquesta segona edició de la Ruta del Bacallà, nosaltres creiem que serà molt més positiva que no parlin. Ja es coneix, ja hi ha el boca a boca, hi ha una empatia, diguéssim, amb el públic de que veuen que el gremi de bacallaners de Catalunya es mou una mica, i amb si, gràcies a tots els agremiats, pues, anem tirant endavant. Igual que la del bacallà, la tradició dels bunyols també és pròpia de la Quaresma, fets només amb farina i amb forma de roda, bunyols de vent o farcits de crema o xocolata. El gremi de pastissers aconsella menjar-los acabats de fer o durant el mateix dia per estar segurs que no quedin secs.